Gràcies, senyor president. Avui, per primera vegada en 3 anys, faré una intervenció en aquest hemicicle íntegrament en català, la meva llengua materna. Ho faig com altres companys de l'intergrup de minories tradicionals, comunitats nacionals i llengües, per recordar que ara fa justament 25 anys el Consell d'Europa va adoptar la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries. El president Tajani, abans de ser elegit, es va comprometre a defensar la diversitat lingüística. Aquesta era una bona ocasió per complir el seu compromís. No hem trobat, però, en ell el recolzament que era lògic esperar. Ho lamento i confio que en el futur hi hagi més visió i més decisió en defensa del plurilingüisme en la presidència i en aquest Parlament. Perquè la llengua no és només un mitjà de comunicació, sinó el medi en què vivim, ens movem i som. La llengua materna ens fa persones i ens ajuda a aprendre altres llengües. La comprensió entre llengües, no la seva imposició, sempre ha ajudat a la comprensió entre els humans i a la pau. Gràcies, senyor president.